El Departament d'Educació ha agafat el compromís d'implantar la fórmula de l'Institut Escola a Ribes de Freser amb l'horitzó del curs 2020-2021. Així ho ha transmès l'Ajuntament en el marc d'una trobada amb les direccions dels dos centres actuals i les respectives associacions de pares i mares. Avui podem afirmar que hi ha el compromís per part del Departament d'Ensenyament en tirar endavant l'Institut Escola. S'està treballant en l'horitzó del curs 2020-2021. Per nosaltres és una notícia satisfactòria, però que, òbviament, una notícia que abans no es materialitzi encara ens queda feina a fer. Fa anys que els centres actuals aposten per la fusió com la sortida més viable per garantir la supervivència de la secundària i la consolidació de la primària a la vila. El descens del nombre d'alumnes preocupa. La qüestió de la matrícula de primària ha baixat molt. Sabem també que a secundària el nombre d'alumnat preocupa moltíssim. Pensem que un projecte únic pot resultar més atractiu tant per la gent que està a la vall com fins i tot pot cridar l'atenció a gent que estigui en els pobles de més al voltant. També es veu com una oportunitat d'or per impulsar un projecte pedagògic per alumnes dels 3 als 16 anys. Engrescats, perquè això ens permetrà, creiem, dissenyar un projecte pedagògic dinàmic, engrescador i molt innovador i, per tant, amb molta satisfacció. Ara mateix hi ha més factors que sumen que no pas que resten perquè es materialitzi el projecte.